Un país gelós de la seva tradició. Les idees creatives i el talent jove. Famós pels seus paisatges i la seva gent tranquil·la i amant de la natura. Diversa i plena de color. Així és Suïssa. El gran viatge per Suïssa, de Zuric a l'Oberland Bernès. Suïssa potser no té mar, però té els rius i els llacs més bonics. Tan bonics i nets que tothom s'hi banya. Fins i tot al centre mateix de Zuric. Moltes de les zones de bany es remunten al segle XIX. I durant tot l'estiu conviden a practicar-hi activitats d'oci i esport. Però la ciutat més gran de Suïssa no és tan sols un paradís per als banyistes i els banquers. Zuric també és un Edèn per a les abelles, perquè als seus habitants els agrada tenir jardins als terrats. L'Helena Gritter és biòloga i apicultora urbana. En ple centre de la gran ciutat, just davant del llac, pot tenir cura de les abelles fins i tot a la feina. No en veig cap. Ah, aquí. Són aquí. Són molt treballadores. Aquí dins, ara n'hi ha una. Aquí tenim un bon exemple. Com que a la ciutat hi ha tants parcs públics i jardins privats, perquè a la gent li agraden les flors, les abelles tenen menjar tot l'any. A diferència del camp, on es fa un ús intensiu de la terra i hi floreixen poques flors, aquí, en plena ciutat, els insectes s'atipen de valent. Gràcies, ciutat. Es diu que les abelles poden buscar l'aliment dins d'un radi de 5 quilòmetres. Però a mi em sembla que són com nosaltres. Si tenim alguna cosa a 500 metres, quin motiu hi ha per anar més lluny? Van fins on calgui. Aquí hi ha un 5% d'abelles que no conec. Són abelles salvatges que han fet el niu en un arbre, una cavitat o una teulada. Però un 95% són meves. La Helena ho sap amb tanta exactitud perquè el seu apiari és a pocs centenars de metres d'aquí. Per preservar les seves protegides dels atacs hostils d'altres insectes, a la fi de cada estiu tanca les boques d'entrada dels ruscos perquè, després d'una temporada tan intensa, les abelles estan cansades i febles. Aquí ja hi han viscut i s'hi han aplegat més de 60 generacions d'abelles. Una tradició que l'Helena manté. Aquí tinc el petit rusc amb les meves abelles. Hi ha espai per 14 eixams. De moment, hi ha 8 caixes ocupades. Aquí hi viu un dels meus eixams. A la primavera encara no es veu res. I durant tot l'hivern sembla que no en quedi cap de viva. Però quan poso la mà aquí sobre, noto molta escalfor. I això vol dir que estan hivernant. És molt maco poder viure les estacions de l'any d'una manera tan intensa. Quan al març i l'abril comencen a brotar les primeres flors de salze,
Aquí dins es produeix un esclat de vida. Aquesta caixa està plena d'abelles, de dalt a baix fins al juny. Aquest eixam ha estat fantàstic, ha evolucionat molt bé i ha donat bona mel. Aquí em vaig trobar una sorpresa. Hi van fer niu uns altres hostes, un eixam de vespes. Jo ho vaig trobar fascinant i les vaig deixar fer. També són insectes socials i colonials, però tenen una forma de vida totalment diferent. Construeixen el niu amb material vegetal, fi com el paper i preciós. A diferència de les abelles, que produeixen cera i la fan servir per fabricar el rusc. Diversitat també als apiaris. Típic de Suïssa. A l'altre extrem del llac de Zuric, en direcció a l'est, s'estén la regió de Toggenburg. Aquesta regió, el cantó de St. Gallen, és famosa per les muntanyes, la serralada dels Kurfürsten i les valls. I Toggenburg també és una zona famosa per les bruixes remeieres, que alguna se'n pot trobar. Aquí tenim Aquilea i el Camilla. Són antiinflamatòries. Això és plantatge de fulla estreta. Va molt bé per les picades d'insecte. Es pot posar directament damunt la pell. Refresca i guareix. Això és circea, o herba de les encantades o dels sortilegis. Ja ha florit, però igualment la farem servir per fer el sabó d'herbes. Abans s'utilitzava contra la bruixeria, o les dones en feien amulets per seduir els homes. L'Astrid Nick és sabonaire, però no fabrica sabons qualsevol. Cada peça que fa és un producte natural amb propietats curatives que, a més, fa molt bona olor. La nota de cap, o nota de sortida, és el primer que es percep en un perfum, però també és molt volàtil. Són les fragàncies de llimona. Llavors ve la nota de cor, o nota mitjana. Són les fragàncies de flors, d'herba i d'herbes medicinals. I llavors venen les notes de base o de fons. Són les fragàncies de fusta, balsàmiques i d'espècies. Són les més duradores, les que fixen el perfum. Ara està bé. Això és hidròxid de sodi, sosa càustica. Amb això i la tisana faig el lleixiu, que és molt corrosiu. Si t'arriba un esquitx als ulls pot ser perillós, també pot cremar la pell. Si això no és una obra de bruixeria... No sóc cap bruixa, però tampoc apotecària. Potser una barreja de les dues coses i una mica cuinera, perquè tota l'estona peso coses, remeno i cuino. I potser sí, també una mica bruixa. En tot cas, la barreja per mi és Toggenburg, la meva terra.
terra sense conservants. L'únic verí que l'Astrid tem és el neguit. Demana temps. He après a no fer el sabó amb presses. Tu has d'aprendre amb calma. Dura el temps que dura. I ara el sabó se'n va a dormir. El deixaré ben tapat. Ara el sabó madurarà durant 24 hores, ben tapat perquè no refredi, i l'Astrid se'n va fer un altre vol per la seva terra, Toggenburg. Una mica més al sud, trobem el cantó de Schwyz, que ens ofereix un monument famós. El monestir d'Einsiedeln. Aquest monestir benedictí és el lloc de pelegrinatge més important de Suïssa, des de fa més de 1000 anys. És sumptuós i immens. Tan gran que el pare Lorenz cada dia ha de caminar grans distàncies, sobretot quan vol visitar els seus racons preferits. Un d'aquests racons és el cor. Té alguna cosa que el fa molt especial. El que fa que aquell lloc sigui especial és l'acústica. Hi ha punts que són excessivament acústics. Si, per exemple, et poses damunt l'estrella i piques amb el peu, sents que el so rebota diverses vegades. Per cantar pels altres no va bé. Per cantar o resar pels altres és millor enretirar-se una mica i posar-se aquí. Per cantar va molt bé el llibre de Salms, que no és precisament fàcil de manejar. El podem obrir així. Ara ve la Pasqua a Granada. Si no ho busqués, ho hauria trobat fa estona. Aquí en tenim un exemple esplèndid. La Pasqua i la Resurrecció. La primera lletra sempre està pintada amb gran riquesa. Antigament no hi havia tants llibres i els monjos s'aplegaven al voltant d'un sol exemplar que es llegia bé de lluny. Però les notes, sovint, són tan sols un suport. Els càntics ens els sabem de memòria. L'he de tornar a tancar com cal. No va gaire bé. Al bibliotecari segurament no li agrada que s'obri així. Sona la crida a la pregària conjunta, a baix, a la capella, on es guarda l'autèntic tresor d'Einsiedeln. La imatge miraculosa que solen anomenar la Mare de Déu Negra. De la indumentària i l'estètica se n'encarrega el pare Gerold. Tot un honor que du a terme amb gran delicadesa. Hi ha diversitat de gustos, però jo ho faig seguint el meu propi criteri. Ens han arribat queixes del poble dient que la part de sota del vestit no estava ben anivellada. Has de mirar de satisfer tothom quan li canvies la roba.
El canvi dura entre mitja hora i 3/4 d'hora. Té 3 parts. El mantell de la Mare de Déu, el vel de la Mare de Déu i el vestit del nen Jesús. També són importants les joies que en formen part. El nen Jesús té un petit cor votiu i un petit rosari, i també hi ha un collaret, un anell i arracades per la Mare de Déu. La Mare de Déu d'Einsiedeln no tan sols és adorada pels cristians. També desperta admiració entre els hindús i els musulmans, que contínuament li porten joies i vestits de gran valor com a ofrena. De tant en tant faig desfilades de moda espirituals i ensenyo una selecció de vestits de la Mare de Déu. Aquí tinc el vestit persa blau de l'any 2009, cosit per una musulmana. De moment és el vestit preferit de tothom. La tercera peça del conjunt és el vestit del nen Jesús. Aquesta musulmana també hi va incloure una creu i uns peixets, que són símbols cristians. I per aquí s'introdueix el bracet del nen Jesús. Aquí tenim el cofre amb dues corones. La gran és per la Mare de Déu, la petita pel nen Jesús. Puc triar entre 3 parells de corones i les canvio segons el vestit que porten. Llavors tinc una creu de pit. També en tinc unes quantes i puc triar. Però, en general, no hi té a veure el valor material, perquè són ofrenes fetes per pelegrines i pelegrins en senyal de veneració. Els diners no són rellevants, doncs. Però, naturalment, hi ha joies que sí que tenen un cert valor. Aquí tenim un vestit verd, com a color litúrgic, de Randa de St. Gallen, un producte de qualitat suïssa. Aquest és el vestit de Corea de l'any 2000. Darrere aquest vestit hi ha una història especial. Un matrimoni de Corea del Sud que desitjava tenir fills es va encomanar, ple de confiança, a la Mare de Déu d'Einsiedeln i va ser escoltat. I la dona va cosir aquest vestit en senyal d'agraïment. Són uns colors una mica llampants. És una altra cultura, poc habitual per nosaltres. Però he de dir que aquest vestit també queda molt bé i fa molt bon efecte, estèticament, en la imatge de la Mare de Déu. A més, inclou una peculiaritat, un maniple amb caràcters coreans. Llarga vida, felicitat i molts fills, o sigui, barons. Pel que es veu, de les filles no en diu res. Més amunt de l'opulent armari vestidor, el pare Lorenz es llança a la recerca de la seva joia més personal. Per ell, cap camí és massa feixuc, cap càrrega massa pesant. Aquest és un dels nostres llibres més especials, un exemplar de la Bíblia de Zuric. Per tant, un llibre protestant de l'època de la Reforma, però també té lloc a la nostra biblioteca. Es pot dir que tenim una obertura de mires relativament gran, tant en el si de l'Església com envers les diverses confessions i les altres religions. Sí, m'atreviria a dir-ho. Aquí la voluntat és obrir-se, i els monjos d'Einsiedeln conviden tothom a la pregària conjunta.
Unitat en la diversitat. Típic de Suïssa. El cantó de Schwyz confina a l'oest amb el llac més famós de Suïssa, el llac dels 4 cantons. Aquest antic llac d'origen glacial deu el seu nom als 4 cantons que toquen les seves ribes, entre els quals el de Lucerna. Aquí hi trobem la flota de vapors de rodes de paletes més gran d'Europa, formada per, a tot estirar, 5 naus. I també hi trobem algun pescador. Gottfried Hofer és un dels últims pescadors que queden al llac. Com cada dia, surt amb la seva barca abans de trenc d'alba. Avui té l'ajut del seu fill, perquè espera que aquesta vegada les xarxes proporcionaran una pesca especialment abundant. Recullen els exquisits peixos autòctons d'una profunditat de més de 30 metres. Pot durar una estona. Una bona pesca pot arribar als 80 quilos diaris. Però durant mig any només hem recollit 30 quilos. Llavors la cosa es complica, és massa poc. Avui les xarxes porten corègons grans i petits, de les espècies Coregonus suiteri i Coregonus zugensis. Tota una exquisidesa. Avui estem tenint molt bona pesca. Traiem peixos cada vegada i no he de recollir només xarxes buides. Avui ha estat de sort. Però, en temps d'escassetat, aquest pescador no es queixa. Perquè qui no faria la seva feina diària davant d'un paisatge així? Aquí sempre canvia. Pot sortir l'arc de Sant Martí o haver-hi una llum especial. Al vespre aquella paret de roca s'il·lumina. Són imatges de postal increïbles. I allà hi ha l'Eiger, el Mons i la Jungfrau. El sol encara no ha sortit i la dura jornada s'allargarà força. Ara toca filetejar amb les millors vistes. I com Déu mana, tot a mà. Sembla que aquí el temps s'hagi aturat. Menys per una cosa. Avui dia les dones ho volen tot sense pell i llencen la millor part. El greix és sota la pell, però resulta que s'ha de llençar. És la cultura d'avui dia. Totes volen estar primes. Per nosaltres això suposa més feina, el filet sense espines. Amb el Luci llancem un 60% del peix. És així, malauradament, i això fa que s'encareixi. I la feina continua, infatigablement, malgrat que en Gottfried, teòricament, ja fa temps que s'ha jubilat. Aquesta vegada prova sort a prop de la riba. La jubilació no és per algú com ell. Soc pescador de naixement. Em dedico a això des que era petit. El meu pare ja s'hi dedicava i jo no me n'he pogut desenganxar. La pesca no és una feina, sinó una vocació.
Tant hi fa si les xarxes surten plenes o buides. Segurament no en sortirà gran cosa. Em sembla que està buida. Va, deixem-ho estar. Tornem cap a casa. Al sud-oest del llac dels Quatre Cantons s'obre la vall de Lauterbrunnen, la vall de les Fonts Clares, que rep aquest nom pels seus salts d'aigua cristal·lina. Aquesta vall de l'Oberland Bernès va ser una font d'inspiració per a Tolkien quan escrivia El Senyor dels Anells. Però qui es pensi que als Alps suïssos hi trobarà una calma total s'equivoca. Perquè les muntanyes també estan habitades. Contínuament s'hi transporten coses o es mou el bestiar de les pastures. Tant al cel com a la terra, sempre hi ha moviment. A més de 2.000 metres d'altitud, hi ha el refugi de Rostock. Com en altres refugis, el proveïment es fa per aire. De cara a la Jungfrau i sota el pic del Schilthorn, Lucia Gisler treballa durant tot l'estiu com a guarda del refugi. Tot el que es necessita al refugi arriba en helicòpter. El transport dels residus també es fa per aire. La Lucia té l'ajuda del seu equip de treball, format per la seva mare i la seva amiga Aline. És una altra manera de fer la compra. Això són les existències per aproximadament una setmana. Diverses begudes. De vi sempre en necessito. Les bombones de gas les canviem una vegada al mes. I també hi ha productes frescos. Enciam i verdura. I carn, naturalment. Per portar les coses que pesen més. M'espero que vingui un home fort. El refugi té capacitat per a 45 hostes. I en comencen a arribar uns quants. Es dorm en un dormitori comunitari. És estret, però, com a mínim, les vistes són esplèndides. Obrim, que entri el sol. Oh, que maco! Avui farà bon dia. I tant. No hi ha temps per jeure a la gandula. No. De temps per gandulejar no en tenen gens ni mica. La llarga excursió fins al refugi obre la gana. Ara farem el sopar pels hostes que es quedaran a dormir. Un àpat que també agradi als nens. Arròs amb curri. De primer, sopa de lletres i amanida. I per postres, una mousse de malt en pols. Fem coses que també agraden als nens. Aquesta guarda titulada i el seu petit equip ja és la 4ª temporada d'estiu que passen al refugi. Tornem a ser 3 dones. La mare de la Lucia només puja al refugi de tant en tant, quan cal un cop de mà. És maco, si ho puc fer. Si puc ajudar la Lucia quan em necessita.
Trigo unes 7 hores per pujar aquí. Primer agafo el tren, passo pel coll de Brínic i després l'excursió a peu fins aquí dalt. M'encanta. La Lucia també pot gaudir del paisatge, malgrat la feinada que té. Si més no, està envoltada de muntanyes mundialment famoses. Ara es veu la Jungfrau de manera destacada. És immensa, magnífica. El Monch queda a l'esquerra i l'Eiger també treu una mica el cap. I allà hi ha la nostra muntanya, el Schilthorn. Hi pugen la majoria dels turistes. I no podem oblidar el Rostock, una mica menys vistós. Dóna nom al nostre refugi. Aquesta paret de roca imposa respecte. Tot aquest massís no és de roca ferma i sovint em sorprèn que no hi hagi més despreniments. A les glaceres d'allà darrere a vegades es veuen despreniments de roca. Darrere el pic de la Jungfrau, de més de 4.000 metres, s'estén una zona de glaceres que ha estat declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO i que fa les delícies dels amants de la muntanya. Però el refugi de Rostock també atrau visitants pel bon menjar que serveix. La Lucia és una cuinera excel·lent. Quin és el seu plat més bo? En això no sempre es posen d'acord. Ui, això m'ho he de pensar bé. És que tots són per sucar i pa. Però digues el que t'agrada més. Ho estic rumiant. Jo diria que és l'arròs amb curri, el que farem avui. Feia temps que no en menjàvem i és boníssim. Però les mandonguilles també les fa molt bones. I la sopa de tomàquet de la Lucia és la millor sopa que hi ha. Ja està bé així o hi falta alguna cosa? És molt bona. De primer, sopa calenta. Com tothom sap, l'aire fresc obre la gana. Per a molts hostes, aquestes muntanyes són una experiència extraordinària. Per a la Lucia, són molt més que això. És el que necessito per sentir-me bé. Tenir davant meu aquestes formes retallades em fa sentir com a casa. No hi ha soledat. Per mi, aquestes muntanyes immenses tenen un component molt protector. Aquí puc assaborir petits moments quan al vespre, amb tota la humilitat, m'assec al banc i agraeixo que el dia hagi anat bé i que pugui treballar i viure en un indret tan bonic. La jornada d'avui també ha anat bé. Ha arribat l'hora del merescut descans nocturn, perquè demà caldrà tornar-se a llevar ben d'hora. Un parell de muntanyes més enllà, a Mäderalp, també es lleven abans que surti el sol. I no tan sols les vaques. A les 4 de la matinada, en Daniel Rubin i la lletera Lisette porten les vaques a l'estable per munyir-les. Cada dia. Les vaques són matineres.
Avui en Daniel i la Lisette faran formatge de raclet. Però abans s'ha d'escalfar la llet a poc al foc. Mentrestant, el petit Marcus també s'ha llevat. El fill d'en Daniel aprèn a fer mantega i a rentar-la. Aprèn des de zero, com el seu pare. De petit, ja vivia aquí dalt, amb els meus avis. Llavors ho vaig aprendre tot. M'agrada molt fer tot això. La vida alpina fa molt per mi. No sóc de ciutat, jo. Quan et cries en plena natura i aprens totes aquestes coses de petit, no saps fer res més. M'agrada molt la vida aquí dalt. Quan la mantega ja és a punt, és el torn del formatge. Quan la temperatura és l'adequada, es treu la llet del foc. El perol és de coure per un bon motiu. El metall genera una reacció química que millora el sabor del formatge. A continuació, la Lisette hi afegeix el quall, un enzim extret de l'estómac dels vedells complementat amb cultius de bacteris. I després, cal esperar. Encara no és prou espès. D'aquí uns 30 o 40 minuts ja estarà. Prou temps per tornar a portar el bestiar a pasturar. I per refredar la llet de cabra acabada de munyir. La mitja hora passa de pressa i la Lisette comprova com va el formatge. Ha de sortir un tall ben definit, que es trenqui. Necessito que en surti un tall net. I llavors agafo la lira. Amb la lira separa la llet espessida, és a dir, el futur formatge del xerigot. Això s'anomena tallar en creu. Així es talla la llet de manera uniforme. Aprendre cadascun dels passos no és difícil. Però t'has de deixar guiar per la intuïció i harmonitzar els diferents passos, perquè la fabricació del formatge depèn molt de la llet i del temps atmosfèric i de molts factors. El formatge no es fa en un tres i no res. Cadascun dels passos del procés es du a terme amb cura i amb molta calma. Aquests són els muesli d'ahir. S'han de posar en el bany de salmorra, però abans s'hi ha d'escriure la data. A la part de baix de la casa hi ha el celler dels formatges. Aquí, els formatges de raclet sencers es deixen madurar durant mesos. I en Daniel els treballa diàriament. No es cansa mai de veure ni de menjar-se el seu producte. De fet, no en tinc mai prou. A casa, per esmorzar, sempre hi ha formatge i, naturalment, només del nostre. Això marca. També la generació següent. Sí, espero que en Marcus o alguna de les nenes vulguin continuar. Els encanta el bestiar i ajuden sempre que poden.
Vols ajudar-me a fer-ho? Vine. Quan no és a l'escola, a vegades m'ajuda. Ja ho sap fer. Coneix cadascun dels passos. Però és massa petit per mirar per damunt del perol. Una mica més? Ara ja està bé. Per acabar, es col·loca l'aparell per remenar. I a poc s'hi va abocant aigua de font, ben calenta. A cadascú li toca una tasca. Bé, els més petits encara no. Però, com més aviat comencin, millor. Ha de quedar com una bola de goma. T'has de deixar guiar per la intuïció. I la intuïció és tan sols una qüestió d'experiència. Amb el formatge seguim sempre el mateix mètode. S'ha d'agafar sempre la quantitat adequada perquè el formatge no quedi ni massa alt ni massa pla. Quan ja només queda el xerigot i han donat forma a tots els formatges, arriba el moment de permetre's un petit descans. A l'aire lliure, com és natural. Amb la mirada posada a la Jungfrau, en Daniel ensenya al seu fill gran a fer volar la bandera, com és natural. Així són els suïssos. Tranquils i, sobretot, tradicionals.